Els estudis d'informàtica, multimèdia i telecomunicació agafen totes les modalitats del que avui en dia s'anomenen tecnologies de la informació i la comunicació, des de la part estrictament informàtica, la part de comunicacions i la part més de creació gràfica i audiovisual que té els suports anteriors. Les assignatures a la UOC estan molt ben estructurades, de forma que si segueixes l'avaluació contínua et permet assolir els continguts de les mateixes per poder aprovar-les. Un cap de projecte, un directiu, manega fonamentalment tres coses: gent, diners i temps. Per tant, el que ensenyem és a comunicar, gestionar equips i a gestionar pressupostos. El contingut de les assignatures és molt professional, permet tenir una visió molt propera del mercat laboral. Tenim un plantejament integrat, o sigui, no és informàtica per un cantó, multimèdia per un altre i telecomunicacions per un altre, sinó que les tres modalitats estan molt interrelacionades i fem un plantejament TIC generalitzat, que és el que es trobarà amb la vida professional real. I, en segon lloc, la nostra modalitat virtual, una de les avantatges que té és que ens obliga a estar sempre en punta per pròpies necessitats del nostre propi funcionament. No podem permetre'ns el luxe de perdre pistonada de les novetats tècniques més rellevants.